què tal, com estan? Perquè cap de setmana, del 25 i el 26 d'aquest mes de gener, l'últim programa del mes, els hi proposo tornar a la sèrie de Tria Amb, aquest abecedari musical que anem fent amb temes que comencen per una lletra determinada de l'alfabet, i ja estem a la lletra Q. La lletra Q només dona per fer un programa. No arribaríem just a fer els dos programes, però bé, jo crec que la selecció que podran escoltar serà d'aquelles que els hi agradarà, inclús amb alguna que altres, si volen, la poden ballar. Espero que passin una bona estona amb aquesta selecció de cançons que comencen per la lletra Q, i sobretot, que ara feia temps que no els hi deia, no em fallin, els espero a tots a Sons a Cau d'Orella aquest cap de setmana, a les emissores, que ja saben que si volen saber quines són, els se poden trobar a la pàgina web. Res més. Fins la propera. Adéu-siau.